Avui al Vallès Educa iniciarem el programa apropant-nos a l'escola Damià Mateu de Llinars del Vallès per parlar de com organitzar un pla lector per impulsar la lectura entre els infants. Al segon reportatge anirem a Sabadell per veure com els nens i nenes de l'escola Enric Casasses han tancat la seva setmana monogràfica sobre mobilitat. I tancarem el programa visitant tres escoles de Sant Cugat per conèixer el projecte d'educació física Formigues Cooperatives que vol donar un impuls a aquesta matèria. Comencem! Iniciem el programa d'avui visitant l'escola Damià Mateu de Llinars del Vallès per veure com l'equip docent ha decidit impulsar la lectura a través d'un pla lector. L'objectiu és aconseguir que els nens i nenes agafin l'hàbit i gaudeixin d'ell per millorar el seu rendiment escolar. L'escola Damià Mateu és una escola d'una línia, tenim dos nivells desdoblats, és una escola petita que ens agrada perquè és una escola molt familiar. I una de les prioritats que tenim aquí al centre doncs, és convertir els alumnes en que tinguin l'hàbit lector. Estem dins d'un programa de treballar la lectura, es diu ILEC. Som un centre d'impulsar la lectura i dura 3 anys. Estem en el segon any i llavors treballem la lectura com a 3 pilars, no? Com si fos un tamboret. El primer seria el gust de la lectura, que als infants doncs, els agradi llegir, que sigui una motivació. El segon seria aprendre a llegir. I el tercer seria llegir per aprendre. O sigui, la lectura com una eina que et facilita l'aprenentatge. Veiem que, clar, si tens les coses molt pautades cada dia, doncs clar, l'èxit és més gran. Primer que busques activitats que als nanos els agraden més i després doncs, que tot ho portes més pautat i controlat i aleshores pots mirar, doncs això ho haig de reforçar més, això menys. El motiu és perquè la lectura pensem que és la base de tots els aprenentatges, no només perquè tinguin una millor comprensió lectora, sinó que també a nivell d'ortografia, d'escriptura, enriqueix el vocabulari. Per tot aquest conjunt de coses vam pensar que havíem de establir unes actuacions que ens ajudés els nostres alumnes a gaudir de la lectura. S'havia de reforçar alguns aspectes que no acabàvem de quedar ben ferms, no? Per exemple, com que anem a fer continguts, aprenentatges de matemàtiques, de medi, i és una base, perquè si no fas una lectura i una escriptura correctes, després et costa resoldre els problemes, et costa interpretar textos de medi, doncs està clar que és una eina imprescindible. Per desenvolupar la lectura, l'equip docent del Damià Mateu ha creat diverses activitats. Lectura individual, en grup, recita poemes o padrins i fillols són les més habituals. Amb aquesta varietat es busca millorar totes les competències educatives dels infants. De 9 a 9 i mitja fem el pla lector tota l'escola. Aquesta mitja hora es dedica a llegir, ensenyar a llegir, estratègies de comprensió. Es fan en grups, amb diversos grups reduïts segons a vegades per nivell, per poder atendre més les diferències de tots els alumnes i el ritme de cada alumne. I es fa doncs, cada dia una activitat diferent. O sigui, és una part intocable del nostre horari, de 9 a 2 quarts de 10. I és una estona en què totes les aules estem llegint. I llavors hi ha diferents modalitats de lectura. Poden llegir els nens sol, en veu alta, o és la mestra, que és un model. I també, en ocasions, en algunes aules, tenim el reforç d'aquella persona que agafa uns nens en concret que tenen dificultat en la lectura. Hem establert treballar amb diferents tipologies de text, treballar lectura individual, lectura col·lectiva, amb el modelatge del mestre, o sigui, diferents maneres de treballar aquesta lectura. Si tu ets un bon conversador, no? Si tu tens clar el llenguatge a l'hora de passar-ho a la parla, ets capaç de fer una lectura comprensiva i pots escriure després allò que tu vols explicar, perquè ja no només llegir, sinó també poder-lo després explicar, tant per paraula com en codi escrit, penso que ets una persona competent. Un dels aspectes que busquen millorar els mestres és que els infants avancin en la comprensió lectora. Molts estudis vinculen que una millora en aquest àmbit és clau per assolir l'èxit acadèmic. A més, es fan diverses activitats on els nens i nenes fan exposicions i lectures davant dels seus companys que ajuden a perdre vergonyes i millorar l'expressió oral.
Mai es llegeix per llegeix com una maquineta. S'ensenya a llegir, però evidentment ensenyar a llegir també és ensenyar estratègies per comprendre allò que s'està llegint. S'estan ajudant els nens a que agafin estratègies, no? Llegir un text que el visualitzin, s'ho imaginin a la ment, també doncs, que intentin classificar les preguntes si són de diferents tipus, si la resposta està al text directament o si han de fer una inferència, l'han de deduir, o si et demanen que donis la teva opinió. Fent doncs, això, fent aquest tipus de treball. La lectura col·lectiva és la que hem fet sempre tots nosaltres, no? Que cada alumne llegeix un trosset, un paràgraf. No? També va molt bé perquè uns se senten els altres. Amb la lectura individual no passa, amb la lectura amb el mestre tampoc. Entre ells també és important, perquè també se n'adonen. Tots els nens des de primer preparen un tema que han de compartir amb els companys. I veritablement és un moment màgic pel nen, perquè ell és el protagonista i veus que aquells nens més tímids no els hi dona tanta por perquè els escolten. I el fet de treballar-ho des de primer, que potser el tema de la vergonya és diferent, doncs és un moment màgic. Llegir poemes o portar contes de casa i explicar, llegir-los als altres, perquè trobàvem que no estaven acostumats a posar-se davant els companys i llegir o explicar, fer una conferència, que també és una de les activitats que fem, perquè l'expressió oral és que va tot lligat, no? I és important posar-s'hi. Tot i estar en el segon curs del Pla Lector, els docents de l'escola Damià Mateu ja comencen a veure que el seu treball dona fruits educatius molt positius. Això es nota en l'ambient de l'escola, on les parets i la decoració ens deixen clar que la lectura és fonamental dins el centre educatiu. Evidentment que el procés lector és molt llarg, però nosaltres que som els mestres i que estem cada dia amb aquests nens i nenes, sí que veiem doncs, que al cap d'un mes pot llegir més o menys. Home, nosaltres veiem, sobretot, per exemple, que tenen com més curiositat a portar-te llibres que s'estan llegint de casa, això els més grans. I els fruits ja els comencem a veure. No són sempre prou ràpids com voldríem, no? Però sí que ho veiem amb els nanos, a nivell de comprensió lectora i sobretot de motivació. Perquè el més important és que disfrutin llegint. Si només ho fan perquè nosaltres els hi diem, no és aquest el nostre objectiu, no? Estem molt al començament del projecte, però jo penso que ja, si entres sol a l'escola, doncs ja et trobes a l'entrar a l'arbre, després algun raconet que ja veus que allò, o preguntes això per què és, no? O ja veus que allò és per seure a llegir. Jo crec que quan entres a una escola ja et fas una idea d'una mica el tarannà de l'escola i que per això és important vestir-les, no? Tot el que hi ha a l'escola transmet un missatge a tothom que entra, no només als mestres i als alumnes. El proper pas pels mestres del Damià Mateu és millorar la biblioteca escolar fent-la útil pel seu alumnat. Els animem a que continuïn amb aquesta tasca d'impulsar la lectura. Fins aviat! Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent.
unes setmanes vam assistir a la presentació del nou autobús híbrid de transports urbans de Sabadell. Aquell dia suposava la culminació del projecte dels alumnes de l'Escola Illa, però també va ser l'inici d'un altre. Es tracta del monogràfic de l'Escola Enric Casasses sobre mobilitat sostenible. Un cop passat un temps, hem anat al centre per veure la setmana final d'aquest projecte. Nosaltres cada curs escollim un tema que el treballa tota l'escola, des de P3 fins a 6è. El període depèn, de vegades també les mestres del cicle decideixen la llargada o quan ho comencen i quan l'acaben, però el que sí que centralitzem llavors una setmana que tothom d'alguna manera exposa algunes de les feines fetes. Sempre els de 6è de l'escola són els que fan de guies en el monogràfic. Cada any fan un monogràfic i els de 6è, en acabar el muntatge de tot el que han d'exposar, concerten unes visites guiades per les famílies. En aquesta escola, una de les parts que fa el cicle superior és convidar els pares a que ens vinguin a visitar i veure totes les feines que fem. I ho poden fer de dues maneres. Una, dintre de l'horari escolar, i llavors li diem visites guiades, perquè per petits grups, els alumnes de cicle superior, van explicant tota l'exposició que tenim a l'escola. I després de l'horari escolar també poden entrar lliurement i són els propis fills i filles que expliquen tot el que hem treballat i tenim. Hem acompanyat a un grup de mares i pares a una d'aquestes visites guiades per part dels alumnes de 6è, on hem pogut repassar totes les feines que s'han dut a terme a l'escola. Però darrere de les explicacions hi ha una preparació i uns objectius pedagògics que van més enllà de la simple mostra del treball fet. Hi ha un treball previ de recollida d'informació, anar per totes les aules, parlar amb els nens, amb els mestres i amb els nens també, sobre el treball que han fet, i això, doncs, organitzar la informació, aprendre-se-la i després el treball doncs, de cara a les famílies. No? A nivell de competències lingüístiques i verbals, molt gran, perquè primer hem de passar per tots els cursos a preguntar què és el que hem treballat i què hem exposat. De tota aquesta informació se n'ha de fer un resum. D'aquest resum, ells han de fer l'oratòria per poder-la explicar als adults. Només per això, i per parlar en públic, és una cosa que ens costa molt, en general, ja treuen molt profit. Però a més, clar, estàs treballant resums, també esquemes, i també posada en escena, no? Jo penso que treuen molt profit. Bueno, és enfrontar-se a persones que coneixes, però també altres persones que tu no coneixes. Són desconeguts perquè són pares de l'escola. No venen solament els pares dels companys de la classe, sinó que venen altres famílies, altres persones que són desconegudes. La mobilitat sostenible és un tema que a poc s'està tractant als centres educatius. A més, l'escola Enric Casasses hi està especialment conscienciada. Sobretot des que van començar a utilitzar els carrers del voltant com un espai que podia millorar la vida del centre. Nosaltres, quan vam saber que es volia fer una pacificació d'aquest barri, vam pensar que nosaltres doncs, aprofitaríem el carrer per sortir a jugar també i una mica recuperar doncs, aquest joc al carrer. I això ens permet doncs, fer temps de pati tots alhora, que és una cosa que valorem molt. La veritat és que a vegades ens omplim la boca de que hem de fer alguna cosa perquè fer el món millor, no? I també ens escudem amb... El que jo faig és poc per arreglar aquest món, però d'aquesta manera, com l'hem treballat, hem vist que no, que el fet que nosaltres pensem bé si aquest trajecte el podem fer caminant millor que en cotxe, tot això sí que està a les nostres mans i això no deixa de ser una manera d'ajudar que tot funcioni d'una altra manera. I aquest valor, sobretot en els petits, que sempre diuen, bueno, però això és cosa de grans, o... No, ells han vist que, bueno, si podem venir caminant, no cal que vinguem en cotxe, o si podem venir en bicicleta, per què no l'agafem? Per exemple, això és una ciutat que no està molt ben adaptada, per exemple, amb el tema bicicletes, i potser perquè t'acostumes i no t'hi fixes, el que veus, penses que ja està prou bé o es pot millorar una miqueta i prou. Crec que està bé aquells que encara són petits, que sensibilitzin, no només amb el tema del reciclatge, que d'això se'n fa molta publicitat, també amb el tema dels sorolls, del transport públic, que cada vegada els nanos potser són més sedentaris, el fet que es motivi a agafar la bicicleta, a caminar i no es demani tant el cotxe, això està bé. Per últim, les visites guiades compleixen una altra funció, la d'obrir les portes de l'escola a les famílies i permetre que puguin conèixer de primera mà la feina i l'educació que reben els seus fills i filles. Nosaltres pensem, i cada vegada més, que l'escola sense les famílies
no té gaire recorregut. Llavors és molt important que les famílies entrin a les escoles, que les famílies ens aportin i poder compartir. Poder compartir és essencial. Perquè som una comunitat i els pares i les famílies també formen part d'aquesta comunitat, no? I volem que estiguin amb nosaltres, que entenguin el que fem i que ho comparteixin. Perquè un aprenentatge, si no es comparteix, perd molt del seu objectiu final. I ens agrada molt que les famílies entrin i formin part d'aquesta comunitat que som. És una manera de fer participar els pares en l'escola, de fer-los, ja que com que és una escola tan petita i no podem venir moltes vegades, és una manera de veure la feina que fan. A més, a l'haver entrat en horari escolar, pots fer una mica el xafarder del que fan a les classes i sobretot de fer participar-los amb ells que ho expliquin, no que ho expliquin els mestres. Tanquem el programa d'avui apropant-nos a tres escoles de Sant Cugat del Vallès: l'Escola Turó de Can Mates, la Ciutat d'Alba i l'Escola Collserola. I ho fem per conèixer el projecte d'educació física Formigues Cooperatives, que té com a objectiu relacionar centres educatius mitjançant la creació de reptes cooperatius, presentant l'educació física d'una forma diferent als nens i nenes. El projecte de Formigues Cooperatives és un projecte que ens van donar a conèixer a un company d'educació física que es diu Aleix, i ens el va presentar com una proposta educativa per incloure tots els nens d'una manera fàcil, d'una manera dinàmica i d'una manera diferent i divertida pels nens. Que és un projecte que serveix per la creació de reptes motrius i la valoració dels propis reptes motrius, no només dels teus propis alumnes, sinó de d'una valoració externa, no? d'alumnes d'altres centres, perquè el que crea és sinergies i et vincula doncs, a altres escoles que estan treballant de la mateixa manera que tu. És un projecte més dintre d'altres projectes molt interessants que s'estan fent a l'aula, al laboratori, a l'espai científic, a l'espai d'arquitectura, al treball d'infantil, que també treballen per racons. Doncs l'educació física és un element més. A partir de Formigues Cooperatives, doncs, és un desenvolupament global de l'alumne amb l'educació física com a mitjà. Bé, aquí a l'escola ja fa 5 anys que ho fem, llavors ells saben que quan arriben a 5è participaran del projecte. Uns anys ens vam relacionar amb escoles de Mallorca, de Formentera, de Manresa. Aquest any sí que ens toquen 3 escoles de Sant Cugat, a més amb les escoles de Sant Cugat tenim molta relació i de més, i la veritat és que es motiven molt. El Formigues Cooperatives consta de 3 fases, però abans de desenvolupar el projecte cal una feina prèvia molt important, com és la cohesió del grup classe que haurà de treballar de forma cooperativa. Un cop consolidat aquest aspecte, els nens i nenes entren a les dues primeres parts: conèixer el joc cooperatiu i crear el repte. La primera fase, que és la presentació, i ells experimenten, els diferents grups de treball cooperatiu experimenten diferents reptes, reptes que ens podem haver descarregat d'aquesta plataforma educativa, que és la dels reptes cooperatius, de les Formigues Cooperatives, que ells ens donen reptes i que tu els pots anar baixant i descarregant, per tal, els imprimeixes, els poses allà i els nens els practiquen. Tens una proposta d'un munt de reptes cooperatius que ho han fet els propis al projecte o dissenyat per altres escoles d'altres anys. Has de fer grups dintre de classe de 4 o 5 membres, perquè si no, si és un grup molt ampli, cooperar costa una mica més. I a partir d'aquí tu fas propostes als teus alumnes i han de passar per diferents reptes cooperatius, simplement realitzar-los. És una fase en la qual els nens van descobrint el que són els reptes motrius, com treballar els reptes motrius, com treballar a partir d'aquesta metodologia del pensa, comparteix i actua, com donar espai a tothom perquè pugui parlar, com assumir les seves responsabilitats, els seus rols, els seus càrrecs, com poder valorar i avaluar-se una miqueta si compleixen o no compleixen, i després anar provant moltes experiències motrius diferents que els donin un gran banc d'idees, com un gran banc de proves, per tal que després puguin deixar la seva imaginació i puguin crear. Després vindria la segona fase, que és quan ells comencen a crear el seu repte cooperatiu, doncs experimenten amb diferents materials, miren a veure com poden crear aquest repte cooperatiu, miren a veure quin és el repte final que faran, provant-ho amb diferents materials, en diferents situacions, amb diferents, bueno, fins que acaben trobant aquell producte final. Per exemple, s'han de crear reptes màxim amb 3 materials diferents, per una mica no tenir massa estímuls
i que l'element creatiu quedi trepitjat per un element més de jugar, no? Amb el material o amb els estímuls del material. Bàsicament, quan acaben de fer el repte, ells han de resoldre tres preguntes per saber si realment és un repte cooperatiu. Que tots participin, tenen un objectiu comú i si falla un, fallen tots. Bàsicament seria això. Si aquell repte compleix aquestes tres característiques, és un repte cooperatiu. Quan ja s'han creat els reptes cooperatius, els nens i nenes s'endinsen en la tercera fase del projecte, compartir la feina feta. I ho fan en dos nivells, primer amb la resta de companys de classe i, posteriorment, a través de la plataforma, amb les altres escoles que també faran una feina cooperativa valorant els jocs proposats. Una fase on són els infants els que fan xarxa educativa. Aquesta proposta estructurada després ha estat compartida per tots els seus companys en diferents moments i cada grup li anava donant un feedback i li anava dient doncs, què en pensava del seu repte, què li agradava, què no li agradava tant, què en tenien, què no en tenien, què millorarien i de més. Un cop el tenen ja consolidat, doncs, el poden compartir amb altres grups de la seva mateixa escola per tal que provin el seu repte i també els ajudi a regular-lo, a modificar si s'escau. I un cop tot aquest treball ja està consolidat i ja hi ha unes conclusions, ja pot volar, ja es pot compartir amb altres escoles. I el que un alumne pugui enviar una proposta seva a un altre alumne i aquell alumne també pugui rebre una altra, doncs sempre els agrada veure que el que fan ells, el que creen ells, té algun significat i algun ho posa en pràctica. Aquí fan xarxa els alumnes, és que ells són al principi de la xarxa. A vegades pequem, no?, de voler crear molt i no tenir-los en compte amb ells, no?, que creïn ells i després nosaltres ja farem xarxa per compartir coses i demés. A vegades quan innovem o quan creem coses ens costa, no?, compartir, parlem de solidaritat, parlem de cooperació, però després lo mío es mío i costa molt, doncs, donar aquest pas, no?, i els alumnes ens ajuden molt en això. Personalment considero que és veritat, l'educació està canviant, tenim tendència a buscar projectes, centres d'interès, que en definitiva és tot un treball més globalitzat, i trobo que l'educació física connecta molt amb d'altres àrees. És el autoconeixement, és una eina per relacionar-te amb els altres, és una eina per relacionar-te amb l'entorn, i fàcilment és una àrea que connecta molt bé amb totes les altres. Com hem vist durant tot el reportatge, la base del projecte Formigues Cooperatives és el joc cooperatiu. D'aquesta manera, l'educació física deixa de banda la competitivitat per arribar a tot tipus d'alumnat, respectant la diversitat en les habilitats dels nens i nenes. Un pas endavant per no quedar-se al marge del canvi educatiu. Un joc cooperatiu és un joc de tots i per a tots, on tothom tingui un paper important. És un joc inclusiu, és un joc on no han d'haver-hi guanyadors ni perdedors, on tothom sigui necessari per aconseguir l'èxit comú, no? És un joc que el que fa és anar una miqueta més enllà, no només del fet de jugar, no? Que ajuda, doncs, a cohesionar tot el grup. És un joc que entén que tothom té una diversitat i que si unim totes aquestes petites diferències aconseguim un molt, molt gran, no? L'educació física cooperativa no és una opció. Realment és l'única manera d'incloure tot tipus d'alumnat. A nivell social, a nivell polític, ja estan havent canvis sota aquest paradigma, també. I l'educació física, com un element inherent a la família de l'escola, doncs ha de portar el seu granet de sorra a cooperar per una societat millor. L'educació física d'abans no respon, no, al que la societat et demana, que sobretot és el fet d'aprendre en societat, de facilitar la interrelació dels propis alumnes, no, de millorar l'autoestima, de millorar l'autoconcepte. I bé, l'educació física, tenint en compte la seva idiosincràsia, és l'eina ideal, no?, per facilitar, doncs, totes aquestes interrelacions entre els propis nens. Nosaltres no només volem afectar a l'escola i a la classe d'educació física, sinó que volem que aquests alumnes, el dia de demà, quan surtin, siguin crítics en la societat, siguin crítics amb... Doncs això és el que estem intentant treballar a l'aula, que ells siguin crítics amb els mateixos companys que tenen al costat, que siguin capaços de treballar amb tothom en funció de les característiques que tenen cadascú. I la manera de fer-ho és aquesta, és treballant de manera cooperativa. Tothom pensa en la nova escola i pensa en el treball per projectes, comunitats d'aprenentatge, i a vegades ens deixen com una miqueta de marge, no? Potser perquè partim d'un origen, doncs, molt més lúdic, que és com el més de tothom, tothom ho té com que és aquella assignatura que queda allí, no?
però la veritat és que tot el que podem fer des de l'àrea és molt valuós per a les tutories perquè li donem molts recursos, no?, de treball en grup i de coneixement del propi grup. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.